Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus. Una tarda més us saludem des del Connecta per parlar de justícia, que inicia els tràmits per una nova presó a Lleida, d'un nou programa de residència per a docents i el naixement d'una nova associació d'animals a Balaguer. Comencem. Els treballadors de la presó de Ponent ja fa anys que es mobilitzen per reclamar mesures urgents. Ara el Departament de Justícia ha iniciat els tràmits per la construcció d'una nova presó. Tot i això, no descarta altres opcions. Tot seguit, en parlem amb treballadors del centre penitenciari. Aquest curs escolar, una seixantena de centres educatius de tot Catalunya participen del nou programa Sensei, una residència inicial per docents que acaben d'acabar els seus estudis i que d'aquesta manera s'introdueixen en l'etapa professional. L'Escola Santa Coloma d'EG és l'única rural i del Pirineu que participa del programa i avui coneixerem com està funcionant sobre la pràctica i l'experiència dels seus participants. Ens trobem davant del refugi d'animals de Balaguer, l'espai on se centra l'activitat principal de nova entitat animalista a Balaguer, l'associació LACLA. En una estona, al Connecta Lleida Pirineus, us expliquem quines són les seves tasques i la seva història. Iniciem ja el nostre espai. Els representants sindicals de la presó de Lleida fa anys que es mobilitzen per demanar millores al centre. És el segon més vell de tot Catalunya i compta amb unes instal·lacions obsoletes i un dèficit de plantilla. Això també últim ha fet que s'incrementessin les agressions a presos i a funcionaris. Segons UGT, han arribat a augmentar-se un 30% l'any 2023. Després de diverses protestes en els últims mesos, sembla ser que la situació millorarà amb la construcció d'un nou centre penitenciari a la ciutat. Ens ho explica ara mateix Judit Montoy. Molt bona tarda, Mareví. Doncs la construcció d'un nou centre penitenciari seria una molt bona notícia, tant com per treballadors com per veïns. Tot i això, el Departament de Justícia no descarta altres opcions, com per exemple seria fer una reforma integral d'aquest edifici, del que seria el centre penitenciari. En parlem amb l'Alberto. Molt bona tarda. Bona tarda, què tal? Explica'ns, Alberto, realment quina és la situació actual d'aquesta presó? Pues bueno, este centro ya está hecho desde los años 80 y lógicamente pues sí que se ha quedado obsoleto en algunas circunstancias que marcan la normativa para poder hacer las cosas tal y como las tenemos que hacer, ya sea a nivel de clasificación de internos y sobre todo el departamento de régimen cerrado, donde pues sí que ahí se nota el paso del tiempo del centro y a veces pues de un marco de ventana o de un trozo de cristal o de un trozo de pared, un interno pues puede aprovecharse de esas cosas para utilizarlo contra nosotros o contra otros internos, y ahí sí que vemos claro que necesita una remodelación importante el centro y sobre todo ese módulo. I també en seguretat, perquè, per exemple, hi ha parts que no tenen videovigilància, no? Sí, algunos módulos estaría bien que en las galerías tuvieran cámaras, que en todos los centros de Cataluña hay cámaras en todas las galerías de todos los módulos, y aquí, pues, bueno, reclamamos que se pongan esas cámaras para que se puedan visualizar actos como agresiones que hubo anteriormente en el módulo 6 a un compañero nuestro, hace ya un tiempo, y que le supuso una lesión muy importante en el ojo. Parlem d'això perquè, més enllà de les deficiències estructurals que hi pot haver, també és la falta de personal en aquest aspecte. Què és el que reclameu? Bueno, pues que se cubra el servicio con más gente, porque es verdad que en los últimos tiempos pues los recursos humanos tienen que tirar mucho de horas extras de la gente, porque en muchas ocasiones no se llega a cubrir las guardias de los servicios con la gente que está disponible, y reclamamos sí que haya un aumento de plantilla en el centro. També, per exemple, que siguin agents de l'autoritat, aquest és una de les altres mesures, o l'ús d'aerosols. És important que se nos considere ya de una vez por todas agentes de l'autoritat, porque cuando
recibimos una agresión o cualquier atentado contra nosotros, si fuéramos agentes de la autoridad, los internos se lo pensarían mucho más, porque tendrían muchas más consecuencias legales esos actos. Y actualmente, pues no lo somos, cuando los maestros sí que lo son, por ejemplo, y otros cuerpos lo son, y nosotros creo que con la autoridad que tenemos, que debemos tener dentro del centro para un buen funcionamiento, deberíamos serlo. Els treballadors d'aquest centre penitenciari ja fa anys que reclamen mesures urgents i ara sembla ser que veuen una mica la llum amb aquest pas endavant que ha fet el Departament de Justícia. Realment, seria suficient una reforma integral de l'edifici o caldria construir una nova presó? Son dos opciones. Nosotros lo que pedimos es que se tomen soluciones. Las dos opciones están ahí. Construir una prisión nueva sería a largo plazo, está claro. Y reformar esta pues sería a más corto plazo. Hacer una remodelación de esta prisión, las necesidades que tiene, cubrirlas, sobre todo, ya os digo, en departamentos de régimen cerrado, o la mejora de lo que se necesite en otros módulos, estaría bien, pero también estaría bien hacer una prisión nueva. Siempre y cuando su situación sea la idónea para los trabajadores, para los familiares de los internos y sobre todo que esté cerca de la ciudad por un tema de cercanía con los hospitales, con los juzgados, con la policía, hacerla funcional. Si hay una remodelación que sea funcional, que la prisión, estas carencias que tenemos se subsanen, también tema de plagas, de cucarachas, ratas, no es que la prisión esté sucia, está limpia, pero pues hay ese paso del tiempo, ¿no? Esas esquerdas, esas paredes, alcantarillas más viejas, etc. Pues que se subsanen esas cosas, vale, si hay una remodelación nos parece bien. Y si se hiciera una prisión nueva a largo plazo, cerca de la ciudad y en una situación óptima, también nos parece bien. Aquesta serà una mesura que caldrà anys per a que es dugui a terme. Mentrestant, mesures, ja ho deies, petits detalls que es poden anar fent. El que és també ampliar la plantilla, sí. Això és urgent. Sí, és urgente, perquè estem parlant de nostra seguretat i de la seguretat de los internos també. Perquè quan parlem d'unes agressions a funcionaris són internos concretos. Luego hay otros internos que se portan bien, que llevan la vida normal dentro del centro, que trabajan, que estudian, que se preparan, que hacen deporte, etc. Pero hablamos de estos internos que tienen problemas normalmente psiquiátricos, que no se adaptan ni asumen sus responsabilidades ni las normas y que son, bueno, pues que nos alteran el orden a nosotros, pero también a los demás internos, que tampoco les gustan estas situaciones. Entonces necesitaríamos unas zonas o unas unidades adaptadas, una unidad psiquiátrica o trasladarlos a otros centros que sí que disponen de estas unidades psiquiátricas. Te volia preguntar, hi ha altres centres penitenciaris que disposen d'aquestes unitats i aquí no? Exactamente. Y además, aquí, siendo una de las prisiones o de las más antiguas de Cataluña, además, las medidas que se toman no son las adecuadas porque no disponemos de esas unidades psiquiátricas y entonces, al final, muchas veces tienes que actuar de una manera donde la integridad física del interno y la nuestra se pone en peligro y por eso pues, quizás no está preparada esta prisión para este tipo de internos. Alberto, moltes gràcies també perquè ens ha anat bé, per fer-nos una idea de com estava. Moltes gràcies. Gracias a vosotros y por preocuparos por nuestro trabajo. Muchas gracias. Doncs ja veieu, aquesta és la situació actual d'aquest centre penitenciari de Ponent, d'aquí de Lleida, una situació que està a l'espera dels passos que faci el Departament de Justícia. Gràcies, Judit. Aquesta notícia la seguirem a més a mesura que vagi avançant. El que fem nosaltres és connectar amb els serveis informatius de Lleida Televisió perquè Eva Cortijo ens faci un avanç de les notícies més destacades de la jornada. Eva, bona tarda.
Salutacions, molt bona tarda. Avui estem pendents de la visita de Sa Majestat la Reina Letícia a Lleida. Ha visitat la Fundació Soriguer i ha inaugurat de forma oficial el Talent Tour 2024, que està fent la primera parada del 22 al 26 de gener aquí a Lleida. Veurem com ha anat tot i si hi ha hagut algun incident o no. També repassarem les dades de l'edificació a Lleida, que cau i se situa a nivells anteriors a la pandèmia. Després de 5 anys de creixement, la superfície total visitada a la demarcació de Lleida ha experimentat una davallada i amb més de 200.000 metres quadrats. I a la Noguera us explicarem que després de molts anys de l'inici dels tràmits, la Comissió d'Urbanisme de Catalunya ha avalat el camp de vol d'Àger. En esports hem parlat amb els lleidatans que han acabat el Dakar i també escoltarem a un dels jugadors en forma de l'ICC Força Lleida, Curs 4. Gràcies, Eva. Aquest curs escolar s'ha posat en marxa a Catalunya un programa per a professors que s'incorporen a la docència per primera vegada. És un programa anomenat Sensei, l'únic d'aquest tipus que es fa a tot l'Estat i que funciona a partir d'una residència temporal dels mestres als centres educatius, una mena de MIR dels metges en la seva etapa inicial. Hem anat a veure com s'està posant en pràctica amb una escola de la Cerdanya, que és l'única de l'àmbit del Pirineu que hi participa. L'escola Santa Coloma del municipi de Ger s'ha sumat en aquest programa. El programa Sensei és l'única escola rural de tot Catalunya que hi participa i aquí són tres docents les que l'estan duent a terme amb aquest format que combina la docència amb la formació. Les tenim aquí a les tres, la Vanessa, la Marina, la Judit. Hola, les tres. Hola, què tal? Comenteu-nos una miqueta, per què vau optar per aquesta opció, Vanessa? Perquè per fer el Sensei, perquè és una opció molt bona d'aprendre, de canviar de lloc, per exemple, jo soc de València, i perquè és una gran oportunitat per conèixer com funciona aquesta escola. Com valoreu per ara com està funcionant per aquí, Judit? Molt bé. Jo valoro molt, molt bé el programa. A més, hem tingut sort d'aterrar a una escola on es treballa molt bé i llavors estem molt contentes. Coneixíeu la zona una mica d'on veniu cadascun? No coneixem res de la zona. Jo de València. Per aquí, res. Marina? D'Elx, d'Alacant. També, cap al sud. I tu, Judit, sí? Sí, jo sóc d'aquí i tenia clar que em volia quedar aquí. Llavors, també crec que és positiu que hi hagi una escola en un territori com aquest. Amb quin aspecte potser us quedeu amb alguna cosa que amb aquest curs, amb aquest temps de curs que porteu us hagi d'alguna manera aportat molt en positiu? L'equip humà que n'hi ha, sí. A part dels nens, els mestres, alumnes, els companys. Jo em queden els companys. Com estic aprenent d'ells? Sí, totalment. I tots els aprenentatges, les formacions, tot. Respecte al grau universitari, què creieu que aporta de més això, fer aquesta primera experiència? Perquè entenc que vosaltres d'experiència n'hi heu fet ja poqueta, perquè és una mica els requisits que hi ha per entrar al programa. Jo personalment només havia treballat 2 mesos a una llar d'infants i llavors el que t'aporta al programa, que no t'aporta el grau, és la intervenció directa a l'aula. Al final estàs cada dia a l'escola i s'aprèn amb el dia a dia. Us ha canviat alguna visió que teníeu o algun interès de futur? Potser ara canviareu d'idea o no? No crec, jo crec que continuaré. Jo també vull seguir sent docent, no tinc problema. I amb aquest tipus de centre, escola rural, també us interessa? Sí. Més encara. Treballen molt bé, la veritat és que és una metodologia molt innovadora i que crida molt l'atenció. I per últim, també us han fet ara també les primeres avaluacions de com està anant. Com ha sigut això? Quines impressions us ha donat? Bueno, fatal. Què va? No, superbé, és que són persones molt agradables, incluint l'inspector. Sempre ajuda a millorar. Per aquí, per tant... Sí, molt contenta. És un moment de reflexió, llavors, positiu sempre. Molt bé, doncs gràcies a les tres. Anirem cap aquí perquè tenim també aquí persones que participen també de tot aquest programa aquí a l'escola, la Vicky, la Marta, l'Helena, hola. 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 En primer lloc, Marta, la teva funció és ser la docent que fa de la mentoria, no? Sí. Detalla'ns una mica d'això, com funciona. Doncs una mica és el nexe que hi ha entre, de fet, l'Helena, no? La tècnica que hi ha pensat tot aquest programa i com s'aplica i com s'acompanya al centre. La direcció ja té altres tasques de fer de coordinació de centre i ens assigna una persona en què fa aquest acompanyament una mica més proper. Clar, aquesta part que combina docència i formació, com es porta a la pràctica, això? Doncs mira, justament aporta, que ja és un objectiu ja de programa, aporta a l'escola doncs, tirar endavant i innovació. Cal dir per això que soc mentora una sola, però estic acompanyada de molta gent
ja dintre l'escola ja que tenen el seu títol de col·laboradors, i si no tenen el títol també, tothom posa el seu granet de sorra. És un treball així més coral. Sí. Helena, comenta'ns això, el programa, com s'ha ideat això a nivell de tot Catalunya i com s'està aplicant a les escoles. Sí, els inicis del programa van ser fa aproximadament 2 anys, i hi va haver un grup de persones que van començar a indagar, no?, i a investigar sobre la inducció en educació. Llavors hi ha estudis, no?, que demostren que és fonamental, no?, aquest acompanyament en aquests dos primers anys, no?, de com a docent, perquè és quan formes la teva identitat. Dels 26 països de la Unió Europea hi ha 19 que estan treballant en aquesta línia, i Catalunya és la primera comunitat autònoma, no?, que aposta, no?, per aquest model. I bàsicament això. La valoració que en feu per ara, amb aquests primers mesos de curs, quina és? De moment estem molt contents, i per lo que respirem una mica als centres, amb els 200 mentors i els 200 novells, tothom està, no, assolint els objectius que ens plantejàvem, i ens sentim molt acompanyats, no? I creiem que estem fent una bona tasca. Preguntarem també per aquí, gràcies, Helena. Gràcies. A la Viqui com a escola, en quin moment us veu decidir sumar? Mira, nosaltres quan vam saber d'aquest programa ens hi vam llançar, perquè de fet una mica el que ens proposava el programa encaixava amb l'escola i amb la manera de funcionar. Treball d'equip, meses de pràctiques, i ens hi vam llançar i ho vam lluitar, i la veritat és que va ser una bona aposta. Una bona aposta. Estem contents de formar part del Sensei. Clar, i també té una part de retorn cap a l'escola. Entenc que mirades noves d'això, d'estudiants que acaben de fer el grau més recentment, de quina manera també aporten? Doncs, a part de tal com has dit, doncs, altres mirades i d'altres bandes també, que veiem com encaixa i agafem la part, doncs, que més ens interessa, el programa en si ja ens aporta, ja innova, ja hem après moltíssim amb aquests 4 mesos que portem d'innovació pedagògica, vull dir, que reverteix directament, no només al centre, al territori, sinó als infants, que és l'objectiu perquè estem aquí. Hi ha algun aspecte concret que podríem destacar en alguna metodologia, alguna qüestió concreta també que esteu veient, que s'està una mica compartint entre els centres? Què podríem dir, Helena? Sí, el projecte gira entorn de la mentoria. I amb aquesta mentoria que li diem on-site, no?, d'acompanyament, no avaluativa, creiem això, no?, que és un procés de co-construcció. En aquest cas, no?, la Marta, no?, està aprenent, no?, i està traient la millor versió d'ella mateixa, no?, gràcies a l'acompanyament, no?, de les 200 novells, i ella, la seva expertesa, no?, i tot el que sap, i el centre, no?, perquè al final és tota una xarxa, vull dir, no només és la Marta, sinó són, com heu dit, no?, els col·laboradors, els professors, els mestres col·laboradors, i les direccions, no?, que ens ajuden, no?, a créixer, i al final pensant, és el que deia ella, una mica en el nostre sistema educatiu. Interès, creieu que anirà a l'alça? Esperem que sí. Sí, esperem que sí. Molt bé, doncs gràcies a totes per comentar-nos-ho. Ja ho veiem, aquest programa, que tindrà una durada de 2 anys, l'any que ve serà un altre grup d'estudiants les que hi podran participar, amb aquesta idea de capacitar futurs professionals i fer-ho des del present ja, posant un peu a dintre les aules com a mestres, i mestres, aquesta paraula, precisament en japonès, es diu sensei. Jofre, sempre tenim aprenentatges. Ara canviem concretament de comarca, i arran de la inquietud per donar resposta a diferents necessitats pel que fa al benestar animal a Balaguer, un grup de persones s'han unit per crear l'Associació d'Animals Aglà, una entitat que vol treballar de forma totalment altruista a la capital de la Noguera i que en pocs mesos ja porta una gran feina al darrere. Amb alguns dels voluntaris i voluntàries hi han pogut parlar els nostres companys per conèixer una mica en profunditat tot el que estan fent, i ens ho explicarà mateix en Gerard. Gerard, m'encanta aquesta imatge que teniu amb el Sant Crist de fons. Bona tarda. Bona tarda. Avui hem buscat molt bé aquest espai, doncs, per poder explicar una mica què és el que hem anat a fer, i és que fa un parell d'hores hem anat a visitar, doncs, amb aquest grup de voluntaris i voluntàries, doncs, que es dedica a un seguit d'activitats que tenen a veure amb el benestar animal, també per conèixer els seus orígens, per què es va crear, i també, doncs, per parlar de la necessitat que hi havia a la capital de la Noguera, doncs, de poder tenir una entitat que fes aquest tipus d'activitats que us expliquem ara mateix. Doncs ara ja ens trobem a dins d'aquest refugi d'animals, un espai que és on es desenvolupa l'activitat central d'aquesta nova entitat, que jo vull conèixer una mica la història, David, com neix l'Associació L'Aglà.
Bueno, l'associació de GLA neix aquest estiu amb la necessitat de tindre una associació que lluiti pel benestar dels animals, sobretot dels gossos, al municipi de Balaguer. Hem notat que des de l'Ajuntament han tingut una sensibilitat nova amb aquest tema dels animals i han tingut una nova necessitat, que és de ficar en marxa aquest refugi. Ja han necessitat una associació que ens puguem fer càrrec de tot el tema de les adopcions, les acollides i buscar-los una nova casa amb aquests animals i vellar perquè puguin estar el millor possible. Qui forma part de la GLA? Bueno, la GLA som una associació de voluntaris que ens hem anat juntant a poc amb aquest projecte i és una associació que està oberta a tothom qui vulgui participar i tothom qui vulgui formar part d'aquest projecte que busca ajudar amb aquests animals. De seguida parlarem una mica de quines són les vostres tasques, però jo ho vull preguntar una mica, quins són els objectius reals de l'entitat? Els objectius reals de l'entitat és tindre que tancar tots els refugis possibles de tot el món. És lluitar contra aquest maltracte animal, lluitar contra l'abandono, lluitar contra totes aquestes coses que al final és el que fa que aquests gossos hagin d'estar aquí. Doncs l'entitat, com així, busca conscienciar a la gent de tot això. Ja veieu que els animals estan per aquí, sobretot, la veritat, se'ls veuen molt contents. Imagino que de cara al futur també teniu altres idees, no? A banda d'estar aquí al refugi d'animals i cuidar-los. Nosaltres, poquet a poquet, volem agafar també una miqueta, poder començar a fer tallers de conscienciació amb canalla. Als col·legis, als instituts, creiem que és una feina molt xula que també hauria de fer l'associació, que és treballar per la conscienciació del futur i per el que dic tot el rato, perquè no hagin d'existir aquests puestos, perquè no existeixi el maltracte, perquè no s'abandonin gossos... Realment Balaguer tenia aquesta necessitat de tenir una associació que es dediqui a aquestes tasques? Sí, Balaguer tenia aquesta necessitat. O sigui, Balaguer és una ciutat de 17.000 habitants i la veritat que, bueno, ja pots veure com està la cosa, des de ens trobem molts gossos i passem molts problemes amb gossos. Moltes gràcies, David. Moltes gràcies. Doncs ara sí, parlem una mica de les activitats, perquè vull que m'expliqui la Paula, que està aquí per les tardes, me sembla. Sí. Una mica explica'm què és el que feu. Jo sóc voluntària de l'associació i pujo dos vegades a la setmana aquí a estar amb els gossos. Vaig pujar perquè sempre m'han agradat molt els animals, a més sóc auxiliar veterinària i bueno, vaig decidir invertir el meu temps lliure en pujar aquí dalt, donar-los-hi de menjar, assegurar-nos que tots estan bé i bueno, pues, passar estones de joc amb ells i que tinguin un rato de companyia. Quanta gent esteu aquí per les tardes i una mica, ara que ja porteu un temps, heu pogut veure una mica d'evolució amb els animals, en el sentit de se'ls veuen més animats, més contents, amb més higiene? Sí, la veritat és que sí, abans érem més pocs voluntaris, cada vegada se'n van afegint més, i bueno, hi ha tot tipus de voluntaris, n'hi ha que pugen setmanalment, n'hi ha que venen mensualment i n'hi ha que són esporàdics que quan poden pues, pugen i passen aquí la tarda o els caps de setmana al matí també molta gent, els treuen a passejar... I bueno, molt bé, estem molt contents. Em sembla que també portes una mica les xarxes socials. Quin ha sigut l'impacte a la ciutat? No sé si hi ha hagut moltes opinions del que esteu fent fins ara. Sí, jo i l'Adri portem les xarxes socials de l'associació i bueno, la veritat és que estem supercontents. Hem rebut missatges molt positius de tota la comunitat i bueno, la gent està molt agraïda amb nosaltres, s'interessen molt per l'associació, s'interessen per ser voluntaris, socis, hem rebut moltes donacions i esperem que continuï sent així. Doncs gràcies, Paula, també per la tasca que esteu realitzant. Venir aquí a cuidar els animals que estan al refugi d'animals de Balaguer no és l'única tasca que realitzen des de l'associació La GLA, perquè l'Òscar m'explicarà també amb què participen, com és la seva tasca voluntària amb aquesta entitat. Pues sí, nosaltres quan ens vam assabentar que l'associació buscava famílies per acollir gossos mentre no se'ls adoptava, pues, bueno, ens vam oferir i bueno, també ens ha servit una mica de teràpia a nosaltres. Vam tenir durant 12 anys un gos i se'ns va morir fa una mica més d'un any i mig. I bueno, pues, també ens ajuda una mica pues, a tornar... al seu moment va ser una mica un trauma i ara ens ajuda una mica també a tornar a agafar forces per poder adoptar algun altre, perquè la veritat és que en tenim ganes. I bé, a l'espera de que adoptin els dos que tenim, un ja sembla que està l'adopció en camí i molt contents de poder col·laborar, la veritat. Com és tenir dos gossos a casa? Que saps que t'encanines una mica però que en principi acabaran sortint, no? Bueno, és el perill, una mica és el perill de que saps que els tens i t'encarinyes, perquè realment agafes carinyo, perquè ells també et mostren quan els dones, però ells també et donen a tu. És una mica semblant, salvant molt les distàncies, a tindre un crio, no? Que
des de ben petit et fot molta feina perquè, clar, es pixen, es caguen per tot arreu, els has de treure, has de... però bueno, també ho compensen amb el carinyo que veus que també et retornen ells, no? I bueno, sí que realment pensem que pot ser una mica dur quan se'ls enduguin, però bueno, tot ajuda a reforçar-te al final. Sí. No és el mateix que tenir fills, però és un amor molt, molt similar, molt, molt intens. Dos gossos és el màxim que podeu acollir o tenir més, potser acollir-ne algun més, si fes falta? Bueno, no, depèn de la demanda que tinguin. Bueno, amb dos... Ja n'hi ha feina, no? Tenim prou, sí. Falta a Balaguer espais per poder acollir? Bueno, la veritat és que està molt bé que l'associació hagi posat en marxa aquest espai, que fa temps que estava acabat i no acabava d'engegar, perquè realment aquí quan trobaves algun gos o qualsevol altre tipus d'animal, crec que el més a prop que hi havia era la gossera de Foradada. I clar, doncs, Balaguer és una ciutat gran i està bé que hi hagi instal·lacions d'aquestes i que realment s'utilitzin. No sé, Òscar, si també has pujat algun dia aquí a cuidar alguns gossos o tens intenció de fer-ho? Bueno, si convé fotre un cop de mà, doncs sí, cap problema, la veritat. Doncs moltes gràcies també per la tasca que fas. Molt bé, a vosaltres. Doncs ja veieu que aquí hi ha implicada molta gent, una entitat que ja heu vist, té molt pocs mesos de vida, poc més de mig any, però amb aquest temps que porten de vida doncs, ja han realitzat moltes tasques, la veritat, molt necessàries, com bé han explicat, perquè Balaguer és una ciutat gran, Balaguer té moltes colònies de gas, també té moltes situacions de gossos d'abandonament, també de comissats, per tant, aquesta entitat doncs, ha vingut aquí per quedar-se, per ajudar, en aquest sentit és una, diguem, un projecte molt benvingut. Aquesta és la darrera de les històries que us expliquem avui des del Connecta Lleida Pirineus, però continuen en aquest cas les informacions ja de la resta dels jocs i del territori de Catalunya perquè comença als 180 graus. Fins demà. Thank you.